Els més petits també han pogut gaudir de la celebració dels 20 anys de ràdio a l'Hospitalet de l'Infant, ja que dissabte passat a la tarda es va fer una festa per a tots els nens a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant. La festa va anar a càrrec del grup d'animació Encara farem salat, els quals van fer ballar i cantar a tots els nens que hi van participar i a algun de més gran. El bon temps, propi d'aquesta època de l'any, va acompanyar l'espectacle, que va durar una hora.